Els bombers de la Generalitat hem incorporat una embarcació tipus raft, inflable, que ens permet muntar-la molt ràpidament i està destinada principalment a salvaments i rescats a medi fluvial o en crescudes per inundacions. És un recurs que és força ràpid de muntar, des que surt de la furgoneta fins que està a l'aigua passen realment pocs minuts. La principal avantatge és que es pot transportar ràpidament, es pot muntar molt ràpidament, es pot teletransportar també, pesa poc, és una embarcació que pesa molt poc i per tant té una maniobrabilitat molt bona. Es maniobra amb cordes i té una capacitat de 8 persones. Requereix força coordinació, per això fem aquest tipus de pràctiques, per tenir clar tot el que són els senyals, el muntatge de cordes, l'inflat de l'embarcació. Té un temps d'activació molt petit i resol tots aquells serveis en el qual no hi cap altre tipus de recurs o no hi és adient cap altre tipus de recurs. L'embarcació actualment es troba a la unitat del GRAE subaquàtic a Cerdanyola del Vallès, plenament operativa, ja es pot activar i pot entrar en funcionament en qualsevol moment i està pensada perquè qualsevol comandament que ho cregui oportú l'activi en el moment que hi hagi un rescat d'aquest tipus i nosaltres ens desplacem 24 hores al dia a tots els punts de Catalunya.